Bona tarda i moltes gràcies a tothom per participar en aquesta activitat en línia. Activitat és una iniciativa de la NACS, North American Catalan Society, i de l'Institut Ramon Llull, amb la qual organitzem una sèrie de diàlegs amb especialistes sobre temes de cultura catalana. La NACS és una associació d'estudis catalans. Poso ara l'enllaç al xat per si alguna persona no sap i té interès. Durant aquest diàleg es podran fer preguntes al xat de Zoom i les preguntes es podran fer en català com en anglès i s'han de posar els micròfons en mute, sisplau. Abans de començar, voldria agrair al Ramon Llull, a la NACS i al president de la NACS, Mario Santana, pel suport en organitzar el diàleg d'avui. I, per suposat, voldria agrair al nostre convidat, Oriol López Badell. Aquest diàleg es titula Els llegats de l'esclavitud a Barcelona i ens acompanya l'Oriol. L'Oriol és coordinador de l'Observatori Europeu de Memòries, EUROM, impulsat per la Fundació Solidaritat de la Universitat de Barcelona amb el suport de la Comissió Europea. Promotor de xarxes internacionals, participa activament en la recerca i la difusió del patrimoni cultural i memorial. Oriol López també dirigeix un projecte a www.memoriambcn.cat, una plataforma digital creada per l'associació Conèixer Història per a divulgar informació sobre espais de memòria de la ciutat de Barcelona. Llicenciat en Història i postgraduat en Història i Comunicació per la Universitat de Barcelona, també és diplomà en Diàleg i Responsabilitat Històrica a la Columbia University de Nova York. Benvingut, Oriol, i benvinguts a tothom. Doncs comencem ara. El format del diàleg és que jo faré preguntes i l'Oriol contestarà i després passarem a les preguntes del xat. Doncs per començar, Oriol, ets director d'un projecte sobre espais de la memòria a Barcelona. Ens podries parlar d'aquesta iniciativa? Sí, bona tarda a totes i a tots i moltes gràcies per la invitació i gràcies també a tots els que esteu assistint al diàleg. Si esteu als Estats Units, suposo que esteu a l'hora de dinar o d'esmorzar, i si esteu a Catalunya o a Barcelona, doncs ja és la tarda vespre, no? Disculpeu si els horaris són una miqueta complicats, però gràcies de totes maneres. Aureli, la teva pregunta, el projecte Memòria Barcelona sorgeix el 2008, ja fa 12, quasi 13 anys, perquè percebem, és un grup d'historiadors que aleshores érem historiadors joves, ara ja no ho som tant, i percebem una manca d'informació i de transmissió a la societat de certs conceptes històrics que potser s'han deixat massa pel món acadèmic i no tant pel gran públic. Aleshores, inspirats justament amb un concepte que coneixereu molt bé, nascut als Estats Units, la Public History, no? És aquest concepte que apareix als Estats Units als anys 70 i actualment trobes a moltíssimes universitats nord-americanes i canadenques, trobes estudis de màster de Public History. I aquí a Europa encara és difícil trobar uns estudis tan especialitzats. Aleshores, inspirats una miqueta en aquest concepte, ens dediquem a això, fem una recerca i una pàgina web inicialment l'any 2008 per des del coneixement històric i, si vols, acadèmic, transmetre a la ciutadania, a la societat en general, no? Aquests coneixements com a inici d'una reflexió. És a dir, és transmetre al gran públic, normalment amb eines digitals o turisme cultural també, no? Rutes guiades, per exemple, o exposicions, oferir aquest coneixement per reflexionar sobre el passat, però sempre connectat amb el present. No et sentim.
perdó. Una de les iniciatives, uns dels projectes, és presentar els llegats de l'esclavitud a Catalunya, és a dir, fer visible el passat d'Espanya i el rol de Catalunya en l'esclavitud. Com es va involucrar Espanya i com va ser a Catalunya? Com va ser Catalunya un dels centres més importants del comerç d'esclaus? Mm. Això ha estat un capítol històric molt, molt oblidat a Espanya i a Catalunya, no tant en l'àmbit acadèmic, repeteixo, a l'àmbit Mhm, acadèmic s'ha fet bona recerca de, de diverses temàtiques, inclòs l'Espanya colonial. Però és veritat que això no arribava ni als programes escolars educatius, poc a les universitats i encara menys al gran públic, no? Tenim estudiosos de referència aquí a Barcelona, no? El Martín Rodrigo Alarilla mhm. de la Universitat Pompeu Fabra o el Gustau Nerín de la Universitat de Barcelona, company nostre, que porten anys investigant, sobretot el Martín, i trobant aquests llinatges catalans, no? Grans noms de figures de famílies benestants catalanes que van estar directament implicades en aquest comerç d'esclaus. Penseu que Espanya al segle XVIII tenia un immens imperi colonial que requeria de molta mà d'obra, moltíssima, per treballar tots los ingenios azucareros de Cuba i de Puerto Rico, mines, etc. Aleshores, tots aquests esclaus s'havien de comprar, tota aquesta mà d'obra s'havia de comprar a comerciants estrangers, Mhm. pels homes de negocis, les famílies comerciants que estaven establertes a les colònies, no? Hi ha un moment, no? Un moment a final del segle XVIII, al 1789, quan justament coincidint amb la Revolució Francesa, que l'estat espanyol publica una real cèdula donant permís, diguéssim, a tots els comerciants espanyols a introduir-se en el comerç d'esclaus, Mhm. que coincideix justament quan la resta de potències europees ja estan introduint molt, integrant molt a tota la societat els preceptes de l'abolicionisme, no? Sobretot al Regne Unit. Clar, Espanya és un dels últims països en abolir l'esclavitud, però hi havia un moviment abolicionista a Espanya, però és més tard, no?, que la resta d'Europa. Exacte. El moviment abolicionista que neix al Regne Unit és un moviment que és plural. És des de l'Església Anglicana fins Mhm, als mateixos members of the Parliament, no? Els mateixos diputats del Parlament britànic, i la societat, a través dels Quakers, no? La mhm. societat també es va impregnant d'aquesta idea de l'abolicionisme, que es veu que no és un negoci just amb la condició humana, no? Per aquí tinc les dates. El 1834 queden lliures tots els esclaus de les colònies britàniques. El 1834. 34. Després, els propietaris d'aquells esclaus que van quedar lliures van ser compensats per l'estat britànic amb Mhm, 20 milions de pounds de llibres esterlines de l'època, no? Però estem parlant del 1834 als Estats Units. Sabeu molt bé que va ser al final de la Guerra de Secessió, el 1865, quan Abraham Lincoln signa l'acte d'abolicionisme. Anteriorment, hi ha tots els estats de Maryland cap al nord, hi ha entre el 1789 i el 1830, de manera progressiva, de Maryland cap al nord, es va abolint mhm, l'esclavitud. Per tant, estem parlant de finals del 18, principis del 19, i en el cas espanyol no és fins al 1865, quan s'acaba la Guerra de Secessió als Estats Units, no? Perquè comparem una miqueta els time frames, que es crea la Societat Abolicionista Espanyola. mhm, En aquest cas, és un moment bastant polític, republicà, dels partits anomenats d'esquerres en aquell moment. No? Pi Margall, per mhm, exemple, president de la Primera República Espanyola i polític català, va ser un dels que va defensar més les idees abolicionistes i no s'aboleix
per exemple, a Puerto Rico no s'aboleix fins al 1873 i a Cuba encara més tard, el 1886. Per tant, estem parlant d'un decalatge de 20 i 25 anys de diferència entre l'evolució als Estats Units i l'evolució a Espanya. No? Tot això s'aprofita pels comerciants espanyols per continuar comerciant amb esclaus. No? I em preguntaves pel paper dels catalans o dels espanyols, aquesta recerca molt ben feta de Martín Rodrigo o Gustau Nerín, no? Va ser molt important el paper, el rol de les famílies catalanes benestants, de la burgesia catalana en aquell moment. No? Penseu que hi havia diferents maneres d'implicar-se en aquest comerç. Els armadors de vaixells, els que finançaven l'expedició, els que simplement comerciaven, compraven o venien la mercaderia, que eren persones, eren éssers humans, no? I participaven d'aquest famós comerç triangular, no? I ja sabeu que sortien les matèries manufacturades d'Europa, anaven fins a la costa africana, allà s'intercanviaven les manufactures o la roba, objectes d'acer, armes, s'intercanviaven per la mercaderia africana, que eren persones esclavitzades, s'enviaven a Amèrica, majoritàriament també a les colònies asiàtiques, i d'allà retornaven amb matèries primeres de les colònies, no? Cafè, cacau, cotó, sobretot cotó, no? amb el qual es feia. Llavors van ser moltes famílies catalanes i grans noms, no? Els Güell, els López, etc., que van intervenir en aquest comerç. Sí, doncs parlant del rol, no, de Catalunya i d'aquestes famílies tan importants, parlem ara de la ruta de l'esclavitud a la ciutat de Barcelona. És una iniciativa que esteu fent per crear consciència dels llegats de l'esclavitud en la societat contemporània. Quin és el rol del carrer en aquesta iniciativa? I per què és important sortir al carrer per explicar-ho, per explicar aquests llegats de l'esclavitud? Mira, si voleu us comparteixo en pantalla perquè tinc algunes imatges de la ruta. Nosaltres, a veure, deixa'm provar. Ho veieu bé? Sí. Sí? Ara. Nosaltres, des de l'Observatori Europeu de Memòries de la Universitat de Barcelona, conjuntament amb el projecte Memòria BCN, que és una associació de freelance, no? D'historiadores i historiadors, el 2016 vam engegar aquest projecte. No? Era oferir una ruta que des del carrer, des del coneixement del patrimoni memorial al carrer, poder entendre tot aquest passat colonial que està molt lligat al present. No? Aquí us he posat una miqueta de xulejar de la repercussió que va tenir en aquell moment, el 2016, no? Diversa premsa es va fer eco d'aquesta ruta perquè va ser una novetat en aquell moment. Repeteixo, hi havia bona recerca acadèmica, però hi havia una manca de difusió i de transmissió a la ciutadania. Responent una miqueta a la teva pregunta, no? Des del carrer, conèixer els monuments i els edificis per on passes quotidianament, els seus orígens, per què estan vinculats a la tracta, al comerç d'esclaus, no? Doncs és important i et fa reflexionar sobre el passat i sobre el present. Aquí hi ha una miqueta de resum del que us he anat explicant. No sé si ho veieu bé o... Sí, sí. Sí? Penseu que a Barcelona, un cop Cuba i Puerto Rico, les grans colònies al Carib espanyoles, aconsegueixen la seva independència, les persones, els comerciants, els businessmen que s'han fet rics literalment a les colònies, tornen a la metròpoli, tornen a Espanya i d'entre moltes ciutats normalment trien Barcelona per invertir els seus diners, la seva riquesa. Per què Barcelona? Barcelona en aquell moment està tirant les muralles medievals a terra, s'està expandint l'Eixample, ja sabeu que Eixample, no? És la paraula d'expansió, no? Eixamplar-se,
I fan un autèntic negoci amb el real estate. Fan un autèntic negoci comprant i venent terreny a l'Eixample, on després es construirà. Inverteixen en noves fàbriques. Els Güells van invertir en moltes fàbriques, l'Espanya Industrial, Teixits, la Colònia Güell, a les afores de Barcelona. Inverteixen en banca i inverteixen en cultura també, no? Si vols, els Güell, precisament, ja sabeu que el fill de Joan Güell, Eusebi Güell, va ser un dels grans mentors d'Antoni Gaudí. Per això nosaltres parlem una miqueta de memòries incòmodes. Potser fins al 2016 no hi havia hagut aquesta iniciativa de donar a conèixer aquest passat incòmode que li diem nosaltres, no? Perquè, on dia, pel visitant estranger o pel visitant local que ve a veure les obres de Gaudí, explicar-li que el Palau Güell, que el Parc Güell van estar finançats per famílies que van fer riquesa a les colònies amb ingenios azucareros i amb plantacions de sucre treballades per persones esclavitzades, és un xoc. És un xoc i a no tothom li agrada explicar-ho quan ets barceloní o barcelonina i no a tothom li agrada sentir-ho. I, curiosament, una de les sorpreses que vam tenir oferint la ruta, això ho tinc imatges més endavant, va ser que gràcies a aquell article, que no sé si ho he vist abans, que passava, el The Guardian es va fer ressò, doncs a partir d'aquí ens vam trobar que moltes persones que ens demanaven la ruta eren visitants, disculpeu que passo ràpid les d'això, no? Eren visitants afroamericans de visita a Barcelona interessades en conèixer el passat de la ciutat que estaven visitant i la seva connexió amb l'esclavatge, no? Per ser-vos honestos, jo mateix he fet la ruta moltes vegades i el primer dia que trobes un grup d'afroamericans que tu, persona blanca barcelonina, els has d'explicar, perquè sempre fas una introducció, no?, de l'esclavatge, l'esclavitud, on dia, doncs penses, no sé si és el meu paper, però després veus que aquesta acceptació de la història local i aquest coneixement doncs també és molt interessant i el resultat sempre és positiu amb el grup, no? Em sembla que m'estic embolicant una miqueta, Aureli, però No. la intenció era això, explicar com el patrimoni monumental i arquitectònic t'ajuden a explicar amb molta facilitat i molta rapidesa un tram molt important de la història que havia estat amagat. Sí, clar, és una revelació, no?, de com tot el que és al carrer té un altre sentit quan pots conèixer la història, no?, involucrada en aquesta construcció del carrer i dels monuments. No, per seguir amb el que estaves dient, aquesta iniciativa s'inscriu també en un moviment de reparació del passat, estaves parlant d'això al principi, i també de lluita contra el racisme. Ens pot parlar d'això també? Com treballeu amb la gent i amb altres iniciatives ciutadanes en aquest terreny que està en relació amb la lluita contra el racisme? A veure, tampoc voldria magnificar el paper de la ruta amb la lluita contra el racisme. És a dir, a poc ens n'hem anat adonant del rol que pot arribar a tenir un producte de public history com aquest, no? Fins ara ha estat una aportació, un granet de sorra, amb aquestes polítiques de reparació que han sigut inexistents a l'estat espanyol, no?, pel seu passat colonial. Per tant, com que l'Estat no respon a aquest passat colonial, ni hi ha cap tipus de compensació, s'intenta fer des del món de la cultura i des del coneixement aquesta aportació a la reparació, no? Simplement explicant quina implicació i quina realitat va significar l'imperi espanyol en el comerç d'esclaus, creiem que ja fem honor una miqueta a la veritat. Donant recolzament a totes les iniciatives de retirada d'estàtues, per exemple, i donant assessorament, també contribuïm a això. I ara estem iniciant un projecte que a veure com evoluciona amb el Consell de la Joventut de Barcelona, que és, diguéssim, com l'hotel d'entitats juvenils de la ciutat de Barcelona, no? Estem iniciant un projecte de reflexionar des del passat el racisme actual, no? Perquè les entitats juvenils puguin reflexionar de com dins les seves mateixes entitats i com en el dia a dia al carrer les persones joves també tenen tics racistes, evidentment.
a Barcelona, a Catalunya, a Espanya, a tota Europa, a tot el món, evidentment. Llavors, treballem una miqueta des del passat, anar traçant aquest passat quan comença el racisme. És una cosa molt ben pensada per les èlits dominants, no? Tot això reflexionar des del passat cap al present. Molt bé, moltes gràcies. Parlem ara de la famosa estàtua d'Antonio López i López. Primer ens pot dir qui era i després ens pot explicar per què és l'exemple perfecte per explicar un moviment global de reparació social. Doncs Antonio López era una persona sense pràcticament recursos del nord d'Espanya, al costat de Santander, i la seva mare l'envia a treballar al port de Cadis i allà hi ha una reierta, hi ha una petita baralla que sembla que ell està implicat i un tiet seu el puja amb un vaixell. Us explico aquestes anècdotes perquè entengueu l'atzar com arriba a canviar la vida d'una persona i d'un país, no? Per evitar les conseqüències d'aquesta reierta, puja animat pel seu tiet amb un vaixell que el porta a Cuba i allà es converteix en una gran empresa, amb un gran comerciant, amb una persona rica, no? Es casa justament amb la filla d'un comerciant català, els Bru, i Una família important, no? D'aquestes de les que parlaves, no? Sí, exacte. Vull dir, el sogre, diguéssim, Andreu Bru, tampoc en aquell moment no és un comerciant dels més coneguts, però sí que ell, amb la seva intel·ligència i la seva perspicàcia, aconsegueix fer-se amb el control de l'empresa familiar de la família política i acaba esdevenint una persona molt rica, no? Està estudiat i documentat per les persones que han fet recerca als arxius no espanyols no hi ha gaire informació, però sobretot als arxius britànics. La implicació de López amb el comerç d'esclaus. Vaixells que arribaven a Guantánamo i ell, amb la seva companyia de vapors, de vaixells de vapor, traslladava aquestes persones esclavitzades de Guantánamo a Santiago de Cuba i allà eren venudes, no? I això es fa quan la tracta d'esclaus ja està prohibida. És aquí la qüestió, no? Que han reivindicat sempre Martín Rodrigo i companyia. Què passa? La coincidència fa que la filla d'Antonio López, Isabel, es casi amb Eusebi Güell, el fill gran de Joan Güell. No? Ja tenim les dues grans famílies comerciants a Cuba unides per llaços familiars i, mira, casualitat o no, van a viure, es fan construir un palau a prop de la Rambla, que en aquell moment era l'eix, diguéssim, noble de la ciutat de Barcelona, que és el Palau Güell, l'arquitecte del qual és Antoni Gaudí, i que abans de la Covid, abans de la crisi de la pandèmia, era un dels monuments més visitats pels visitants estrangers a Barcelona. No? Quan mor Antonio López, els seus, diguéssim, seguidors i correligionaris es mouen per fer-li un monument i de seguida l'Ajuntament cedeix aquest solar on veieu la fotografia i es fa el monument a Antonio López i que no està exempt de polèmica des de l'inici. No sé si vols que continuï o... Potser podríem parlar del que ha passat, no? Últimament. Vull dir que l'estàtua ja no hi és a la plaça. El 2018 la van quitar i potser es pot explicar per què és el que ha passat i la reacció, no? I per què és un símbol. Sí. És increïble. Quan vam començar aquesta ruta, el 2016, hi havia propostes, però no ens imaginàvem que l'estàtua fos retirada amb tanta celeritat.
I tanta celeritat vol dir 2 anys de diferència des que s'inicia la ruta fins que es treu, no? Però ens va semblar que era un procés bastant ràpid i actualment les connexions amb el Black Lives Matter, amb el moviment tan fort als Estats Units, amb la retirada d'estàtues i les protestes que hi ha hagut contra les estàtues confederades al sud dels Estats Units, sobretot, no? La connexió és important i també ens ajudarà a tots els presents a reflexionar. No? Aquí teniu una imatge de la foto el dia que comencem a fer la ruta amb els mitjans de comunicació. Bé, aquí teniu una imatge d'Antonio López d'arxiu, l'estàtua dalt del pedestal, però, atenció, l'any 39, quan en plena inici de la Guerra Civil, les estàtues, no inici, en plena Guerra Civil, les estàtues tant de Güell com d'Antonio López ja són enderrocades per la ciutadania. I aquí teniu 2 imatges d'arxiu, no? Ja són, no és la primera vegada que les estàtues es tiren al terra com a target com a símbol de la burgesia, de l'operació, de les classes benestants. No? En aquell moment de la revolució s'aprofita i es dediquen cada un d'ells, de cada un dels monuments, a altres conceptes. El de Joan Güell a les víctimes del 19 de juliol, que és quan esclata l'aixecament militar a Barcelona, i el monument de López es dedica a un general republicà també mort, no? El general Viarte. Per tant, veiem ja que a primera meitat del segle XX ja aquestes estàtues són target de protestes i després, en nombroses manifestacions ciutadanes, també, com podeu veure aquí, se'ls hi col·loca pancartes i pintades per protestar. No? Per exemple, jo recordo una de les primeres manifestacions de Refugees Welcome, no? Quan la crisi dels refugiats va iniciar, que l'estàtua de López, que encara hi havia l'estàtua, va ser un dels punts de trobada. I grans pancartes i grups de brasilers ballant danses brasilenyes, no? Continuant sent un símbol dins de l'imaginari barceloní. Al març del 2018, el nou Ajuntament, l'Ajuntament que entra el 2015, crea una oficina de polítiques de memòria municipal, que és una novetat en aquell moment, el 2015, i el 18 finalment retiren l'estàtua, però es deixa el pedestal. Aquí teniu la imatge del dia de la retirada. Es va fer d'una manera festiva, no es va fer d'una manera ni durant la nit per evitar problemes, sinó que es va fer d'una manera festiva, amb música africana, amb la companyia Els Comediants, que coneixeu segurament. No? Es va voler donar un aire festiu a la retirada, com de reparació, com de justícia, finalment. No? Bé, això són les imatges que us he ensenyat abans. L'estàtua de Güell també està en entredit, però sembla que ara no està en el focus principal. Ara tenim en el focus principal l'estàtua de Cristóbal Colón, que també és un dels símbols barcelonins, que està potser més penjant d'un fil. Moltes gràcies. Doncs potser podem acceptar preguntes a partir d'ara. Si voleu fer preguntes al xat. I de moment jo puc fer la primera pregunta, que no és la primera, però... Doncs, a part de l'estàtua, també hi ha el nom de la plaça, no? La plaça que es diu Antonio López y López. Hi ha propostes, no?, de canviar el nom. També ens pot parlar d'això? Sí. El nom de la plaça fa anys que hi ha propostes amb els diversos ajuntaments anteriors a l'actual. Ja hi havia propostes em consta que, per exemple, SOS Racisme, una entitat antiracista amb bastanta història a la ciutat, va demanar a l'anterior alcalde, el Xavier Trias, el canvi de nom, i crec que la proposta, si no recordo malament, era Nelson Mandela,
Es va dir que sí, que es canviaria, però no es va arribar a canviar en aquella legislatura. Ara la proposta que hi ha per part d'una plataforma de persones i entitats bastant important és Idrissa Diallo. Idrissa Diallo era una persona nouvinguda, crec que del Senegal, nouvinguda d'Àfrica, que va morir en un dels centres de detenció a la zona franca, a la ciutat de Barcelona, i per maltractes, suposadament, de la policia. Aleshores, seria una mena d'homenatge a aquesta persona en un lloc molt significatiu i molt lligat a l'opressió racial. No? De moment no s'ha canviat. És estrany veure també no, com es va treure l'estàtua, però que actualment encara continuï el nom allà. Jo ja sé que els processos interns dins l'Ajuntament són lents i que han de passar per la comissió de nomenclàtor, han de passar per la comissió d'art públic, tot això són processos lents, però, home, ja fa uns quants anys que es ve proposant. Sí. Tenim preguntes. Primer, una pregunta de l'Ignasi Gonzalo. Gràcies, Oriol, per tanta llum sobre aquesta foscor nostra. Podries explicar com de diferents han estat les polítiques de reparació als diferents nivells institucionals, l'Ajuntament de Barcelona, la Generalitat i l'Estat espanyol? Memorial Democràtic, Ministeri de Cultura? Tristament, en temes colonials hi ha hagut molt poca iniciativa. Ja sabeu que des de l'inici dels 2000 tot l'Estat, tot el Principat de Catalunya i, si voleu, també alguns municipis com Barcelona s'han dedicat molt a la reparació de la història local contemporània, no? És a dir, república, guerra civil i franquisme. No? Però en qüestions colonials s'ha bandejat molt. També és cert que la historiografia, no? La feina dels historiadors i les historiadores va molt en onades o modes. No? Si dius modes és un concepte negatiu, però és veritat que ara Espanya, Catalunya, Barcelona ja s'ha enganxat amb aquesta onada d'historiografia que mira de manera crítica al passat colonial, però a nivell institucional s'ha fet poquíssima cosa. No? Potser la retirada de l'Antonio López seria de les poques accions que s'han fet a nivell institucional. Gràcies. Tenim una pregunta de l'Anna Casas. Moltes gràcies, Oriol. Pots parlar de quin tipus de públic ve a les vostres rutes guiades? Doncs mira, tal com us deia i de manera sorprenent, més de la meitat, sempre parlo d'abans de la crisi sanitària, d'abans de la pandèmia del corona, més de la meitat, a vora un 60%, eren visitants estrangers i la majoria afroamericans. No? Holandesos també. A Holanda també ja sabeu que s'ha fet bastanta pedagogia del passat colonial, en el seu cas amb les colònies asiàtiques. No? Un percentatge molt important, potser més d'un 30 estudiants, grups d'estudiants, tant locals com estrangers. Ja sabeu que Barcelona, a més, és una ciutat que té moltes iniciatives d'estudis temporals per estudiants estrangers, és a dir, universitaris d'altres països que venen no amb el programa Erasmus, sinó en programes privats de durada més curta. Doncs aquests estudiants també han mostrat molt d'interès. I després la ciutadania de peu potser és la que menys, un 20%. També he de ser conscient de que des de l'Observatori de Memòries i des de l'associació que portem aquestes rutes no hi ha capacitat com per oferir de manera regular cada dissabte la ruta. No? Probablement, si ho fessin d'aquesta manera, la ciutadania local tindria més possibilitats. Ara esteu fent la ruta o s'ha suspès? Ara no, ara de moment... Coronavirus. Exacte. Tenim una pregunta de Baltasar Fray Molinero. ¿Hay iniciativas para involucrar a las instituciones bancarias en un movimiento de reparaciones que llegue a los descendientes de enclaves en Cuba y Puerto Rico? No, en España, que yo conozca, no hay estas iniciativas. Además, es cierto que, no sé si estáis hablando desde Estados Unidos, donde la implicación de instituciones privadas es muy, muy recurrente en proyectos de cultura.
En Europa, y específicamente en España, no es así. Las iniciativas culturales son en el 99 quizás por ciento financiadas desde las instituciones públicas. Reparaciones económicas. Yo cuando estudié en Colombia trabajamos mucho el tema del redress y de las reparaciones y habían unos datos, unos estudios diciendo que si el gobierno de Estados Unidos debía compensar económicamente a todos los descendientes afroamericanos, el país entraba en bancarrota en el primer minuto, ¿no? Entonces, yo creo que las compensaciones económicas va a ser muy difícil conseguirlas, a no ser que sea en grupos reducidos y con iniciativas privadas, ¿no? Me consta que universidades de Estados Unidos están haciendo algunas reparaciones, pero a nivel estatal, en España, no hay esta iniciativa, ¿no? Tenim una pregunta de la Roser Caminals. Fins a quin punt està present entre les famílies catalanes d'esclavistes el tema d'Iquenciar dels diners mal guanyats i ben emprats? Home, jo em dic López, però no sóc d'una família amb aquests orígens, no? Aleshores, el que sí que podria comentar és que fins fa molt poc l'orgull dels americanos, que es deia que eren aquestes persones que havien fet fortuna a les colònies, s'explotava com un orgull nacional, diguéssim, no? Tot el Maresme, la costa nord de Barcelona, està plena, bueno, i a Tarragona també, està plena de cases precioses construïdes amb els diners aconseguits a les colònies. No tots els diners aconseguits a les colònies probablement estaven lligats a l'esclavatge, però molts sí, perquè bona part del comerç venia de les terres que cultivaven el sucre i el cotó, no? I el tabac. Llavors, aquestes terres ja sabem per què eren treballades, per persones esclavitzades. Aquest orgull dels americanos, clar, ara s'ha convertit una miqueta en una vergonya i s'ha d'explicar tal com és, amb el positiu que va ser pel país, la ciutat de Barcelona, Catalunya, que es va expandir, que es va reforçar, que es va industrialitzar amb aquests diners, va ser una cosa positiva en aquell moment. Per això segurament aquests senyors tenen aquestes estàtues al carrer. Però amb la perspectiva actual hem de tenir la mirada crítica també. Tenim una pregunta de la Rosi Song. Gràcies, Oriol. Pots parlar més sobre la reacció dels turistes afroamericanos que van fer la ruta? Sí, jo quan feia la ruta jo, per exemple, era el millor moment. Ens assèiem a les escales del monument d'Antonio López i allà teníem com la xerrada final, no? I jo els hi preguntava sempre què faríeu amb aquesta estàtua, no? Per exemple, i les respostes dels afroamericans eren dispars, però molt bones. Eren persones segurament eren expertes en gestió cultural, segurament no eren historiadores ni historiadors, però tenien unes idees que realment l'Ajuntament les hauria de prendre nota, no? Recordo, per exemple, una senyora que va dir, mira, jo l'Antonio López no el trauria, el baixaria del pedestal per treure-li aquest aire honorífic i el posaria en un racó de la plaça mirant a la paret. Em va semblar genial. Una altra senyora, recordo, va proposar que al canvi del nom de la plaça se li posés Clotilde Cerdà. Clotilde Cerdà és un personatge, dels pocs personatges femenins que la història està ple d'aquestes llacunes del rol de la dona, dels pocs personatges femenins que hem trobat per explicar dintre de la ruta. Clotilde Cerdà era filla, després va resultar que no era filla, però bueno, d'Ildefons Cerdà, l'autor de la retícula famosa de l'Eixample barceloní, i va ser una persona ben educada en música que va voltar per tot el món i quan arriba a Cuba se n'adona de la situació de les persones esclavitzades. Aleshores es converteix en una de les grans impulsores de l'abolicionisme a Catalunya i a Espanya. Com que això ho expliquem durant la ruta,
una senyora de seguida diu, el nom, una turista afroamericana diu, el nom de la plaça clarament ha de ser de dona i local, ha de ser Clotilde Cerdà, no? Idees com aquestes. I després la reflexió de l'actualitat. En aquell moment es construeixen aquests monuments perquè són persones honorables, de la ciutat, però a l'actualitat ha perdut vigència aquest concepte. I es feia aquesta reflexió amb els visitants de fora, no? Vull dir que potser d'aquí 100 anys veurem com una cosa impossible doncs, que la roba que portem està feta en segons quines condicions, en segons quins països, etc. I aquestes reflexions sortien en aquests grups. Tenim ara una pregunta de la Montserrat Gorrina. Gràcies, equip NACS i Oriol. Heu rastrejat l'esclavitud procedent del Mediterrani com a camperols als camps repoblats pels guerrers catalans d'ençà del segle VIII? Sí, nosaltres no hem volgut explicar aquesta... No hem tingut temps, diguéssim, d'explicar aquest passat medieval. No? Segurament us referiu a la història medieval de Catalunya, que efectivament és que l'esclavitud ha estat una pràctica a totes les societats de tot el planeta al llarg de la història. No és una cosa del segle XIX, com ja ho sabeu. I sí, a Catalunya es calcula que a la baixa edat mitjana, a finals de l'edat mitjana, un 10% de la població a la ciutat de Barcelona, la ciutat de Barcelona en aquell moment tenia uns 30.000 habitants, un 10%, uns 3.000 ciutadans de Barcelona eren esclaus. Majoritàriament procedien del Magreb, del nord d'Àfrica, o del sud-est europeu, dels Balcans, de Turquia, no? I eren fruit de botins de guerra, no? D'enfrontaments bèl·lics. Doncs una part del botí eren persones esclavitzades. És veritat que no eren, en el cas de l'època medieval, no eren persones esclavitzades en grans plantacions, com va ser després a les colònies, no? Al segle XIX, sinó que eren les famílies que es podien permetre comprar persones esclavitzades, tenien un o dos potser a casa, els ensenyaven el negoci familiar, no? Si eren artesans, per exemple. Però sí, està documentat. Davant de la catedral de Barcelona hi havia un mercat d'esclaus, a la plaça Nova. Doncs moltes gràcies. Em sembla que ja hem acabat amb les preguntes. Molt interessants. Sí, moltes gràcies, Oriol. Gràcies a tothom per participar en aquest diàleg. I stay tuned. Tenim altres diàlegs aquest semestre. Moltes gràcies a tothom. Moltes gràcies a vosaltres i bé, encantat de col·laborar amb NACS i amb totes i tots vosaltres, i us puc deixar el meu contacte i si voleu estem oberts a qualsevol tipus de col·laboració. Ara amb l'Aureli potser col·laborem amb un projecte que tractarà també la memòria colonial. Sí, és un llibre sobre aquest tema que estem fent amb l'Aki Kutsuchiya i també una pàgina web amb recursos, documents sobre els llegats de l'esclavitud i mapes també. No vull fer publicitat. No, però és un projecte que esteu liderant molt interessant i que l'esteu liderant la Quico i tu. Tenim un equip internacional. I res més, salutacions a totes les que esteu veient-nos des dels Estats Units amb aquesta nova etapa, no, esperançadora políticament parlant, que la seguim molt de prop des d'aquí també. I salutacions. Adéu. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a tots. Gràcies.